Parlo en nom dels membres del col·lectiu de professors de català, és clar. I a parer nostre, el dictat no és cap prova d'examen, ni tampoc un concurs. I com s'ha dit, és una prova vivent de l'ús de la llengua, de la nostra llengua. Doncs hem d'acabar de fer un dictat elitista. Hem d'acabar de fer una prova elitista pel dictat. El que passa és que entenem molt bé els autors. Els autors, ells, tenen molta imaginació, es deixen portar per la creació i doncs ens fan un dictat. I una cosa que demanem, i en trobo que estàs d'acord, demanaríem que per endavant un o dos mestres llegeixi el dictat abans que sigui dictat per vosaltres. Doncs mestres que tinguin la possibilitat de llegir aquest dictat i donar la seva opinió respecte a les dificultats que s'hi troben, perquè si no anirem a un fracàs. Una cosa que heu de saber, i això és una cosa que heu de saber tothom, és que nosaltres, els correctors, no sabem absolutament res del dictat. És a dir, que aquest dictat el descobrim al mateix temps que vosaltres. I quan corregim, el que desitgem és no trobar cap falta o poques faltes. Aquest any encara no és el cas i penseu que quan corregim ens desanimem de veure el resultat. Pel compte meu, la primera còpia que vaig agafar era la d'un jove, d'una jove, no sé, perquè el dictat és enorme, de 13 anys. Començo a corregir el dictat, 33 faltes. Em va agafar una petita ràbia i vaig pensar, aquesta persona, aquesta petita persona, penseu que no serà pas desanimat. I penseu que tornarà a dir jo m'he posat aquesta pregunta. Crec que no és l'únic. Si fem així, no atraurem ningú, ni els adults ni els infants, i perquè s'ha de dir que cada any perdem candidats, perdem persones. Pel que fa al dictat de 2010, no és pas que sigui un dictat amb una muntanya de difícil, no, però per la gent que no està acostumada a escriure la llengua, els petits parants que hi havia eren infranquejables. No sé si és la vostra opinió, però era la meva. I doncs fem una crida als organitzadors. Fem una crida. Digue'm, que es facin cas de la nostra demanda. És a dir, poder veure el dictat, però això crec que no. Però que sigui un dictat amb 3 parts ben distintes. La primera part, fàcil. Fàcil. La segona part, assequible a la gent, als aficionats, i esclar, la tercera part, una mica més difícil per als qui són acostumats a escriure el català. Moltes gràcies. Com sempre, jo soc un admirador del Voltaire. És a dir, no soc d'acord amb tu, però sempre lluitaré perquè tu tinguis la paraula. És per això que la Loreta ha pogut parlar. Una bona part de la seva intervenció la comparteixo totalment. Però mai demanaré a l'autor, mai, ho pararé de fer, mai demanaré a l'autor de fer un dictat a la meva vida. Un autor és una obra d'art i jo considero que l'autor ha de fer, ha d'expressar-se, ha de dir el que té gana de dir. Després, demanar a l'autor de fer un esforç que el primer paràgraf sigui una mica més fàcil, el segon una mica més complicat i el tercer que sigui per als bojos que acaba la dictat fins al final, sí. Però mai demanaré a un autor, mai faré de, com se diu això, de retenció, no retenció, de censura d'una persona que a més ho fa de franc, com tothom. Doncs això no
no estic ni gent d'acord. Bé, profito de la bona... He notat que tothom va aplaudir la Claudeta i cap jo, és així. Molt pocs, Bé, per jo, i acabaré amb aquesta... El dictat, més que tot, ho he dit a l'inici, cada any ho dic, el dictat per jo és un acte de civisme, més que tot, primer de tot, és un acte de civisme. Va ser creat l'any 2000 per celebrar, per commemorar, no sé quin mot s'ha de dir, per recordar aquest mal edicte del rei. Només és dir a la República que la República aplica exactament un edicte del rei i punt. És un acte de civisme. Després sí que és un acte de... és un homenatge a la llei. I després, i al final, un moment de festa. Vet aquí. Doncs tindrem l'oportunitat de discutir, tenim ara un any davant de nosaltres. Us recordo, primer dissabte del mes de març 2011, ja ho podeu apuntar al vostre agenda. Intentarem trobar un nou escriptor. Si teniu idea, cap problema, ens ho podeu enviar. Nosaltres, quan acabem de conèixer el dictat, ens mirem aquestes observacions. N'hi ha que es repeteixen, doncs no val la pena, però n'hi ha altres que sempre considerem que és interessant de llegir-les. Tal com hem dit, nosaltres fem aquesta correcció de forma completament anònima, el que vol dir que en aquest moment no em pregunteu qui ha guanyat, perquè no ho sé pas. Fins que el senyor Roure no dirà qui ha guanyat, no sé pas qui ha guanyat ni com està la classificació. L'únic que fem és, doncs, marcar-ho tot amb el número que teníeu d'inscripció.